Doncs bé, anem ja cap a la quarta i darrera ponència amb l'Ariadna Trespaderne. L'Ariadna és criminòloga, és col·legiada i membre del grup de recerca de perfilació i anàlisi de la conducta criminal de la Universitat de Barcelona. És professora de criminologia a la Universitat Internacional de València i secretària general de la Comunitat d'Intel·ligència i Seguretat Global. L'Ariadna avui ens parlarà sobre una anàlisi criminològica de la radicalització violenta. Doncs quan vulguis, Ariadna, si estàs preparada. Moltes gràcies, Eva. Molt bona tarda a tots i a totes. Doncs moltíssimes gràcies, Eva, i abans de res vull començar agraint al col·legi la seva invitació i també celebrar l'excel·lent acollida que han tingut aquestes jornades. Moltíssimes gràcies tant als organitzadors com als assistents i jo en aquest espai de temps m'agradaria compartir algunes idees claus per comprendre millor com la criminologia treballa el fenomen de la radicalització violenta i el terrorisme. De fet, els factors que influeixen en la radicalització violenta, els propis perfils derivats d'aquest procés i també, evidentment, qualsevol tipus de conducta terrorista que podem arribar a executar aquestes persones, es relacionen en els seus fonaments amb la criminologia. De fet, com ha dit la Eva a l'inici, hi ha certs fenòmens que no només necessiten únicament un actor com el policial per garantir la seguretat de tots i de totes, sinó que precisa d'altres agents en claus de prevenció, com és el que tractarem ara. Per tant, jo en aquesta ponència parlaré de seguretat, però ho enfocarem des de l'òptica de com el criminòleg o la criminòloga és apte per desenvolupar-se en diferents àmbits que treballen aquesta qüestió, precisament perquè a dia d'avui encara el nostre perfil professional s'enfronta a determinades dificultats tant de visualització com de comprensió respecte a les tasques que poden realitzar per lluitar, en aquest cas, contra la radicalització violenta. Per això realitzarem una breu pinzellada sobre què és la radicalització violenta i el terrorisme, també les fases de radicalització per les quals transita un perfil d'aquesta naturalesa, els seus factors de risc i, finalment, conversarem breument sobre 3 dels fins més importants que la criminologia pot aportar a aquesta problemàtica, que seria la rellevància en la prevenció, també en la detecció i en la pròpia intervenció de la radicalització violenta. De fet, com ara veurem, la radicalització violenta com a tal és l'epicentre explicatiu del terrorisme i és una de les grans temàtiques que han generat major preocupació en els últims anys perquè suposa una amenaça internacional i creixent. De fet, a conseqüència d'aquesta amenaça, molts sectors de recerca vinculats a la radicalització han estat molt prolífics, entre ells la criminologia, que també ha aportat moltíssim. Iniciarem amb una reflexió bàsica. És molt important distingir els termes radicalització, radicalització violenta i terrorisme. Això que en realitat sembla tan fàcil suscita multitud de discussions i de debats precisament per conceptualitzar i delimitar bé a què ens referim. Jo procuraré consensuar les idees claus i començarem dient que el terme de radicalització s'utilitza com en 2 variants. El que entenem com radicalització o radicalització cognitiva, que es refereix a posseir idees radicals o, per exemple, actituds intransigents o intolerants sobre un plantejament ideològic, religiós o de qualsevol altra naturalesa i, generalment, aquestes persones aspiren a un canvi profund a nivell sociopolític o, totalment al contrari, a mantenir-lo. La clau és que la radicalització, encara que és un element nuclear per, precisament, l'ús de la violència posterior, no necessàriament aquí implica que una persona radical serà violenta en un futur, sinó que únicament és l'acceptació d'aquesta ideologia extremista, però, insisteixo, no aplica l'ús de la violència. Però quan això passa, ens referirem a la radicalització violenta o a la conductual, és a dir, persones que presenten una inclinació creixent cap a aquesta violència en base a la ideologia o la idea radical anterior. Dit d'una altra manera, potser més fàcil, és com el procés que implica l'adopció de noves actituds i de noves creences extremistes, però que aniran acompanyades de la justificació de l'acceptació de la violència com aquest mitjà per aconseguir un fi, un objectiu. Per tant, nosaltres podem destacar com 3 elements claus. La ideologia muta en aquestes persones, és a dir, passa a ser a l'epicentre de la vida d'ells i influirà, per tant, en el seu estil de vida, en el seu marc mental per actuar després.
També apareixerà un convenciment en la necessitat d'utilitzar la violència per lluitar en aquesta causa i, a més, es fusionarà tant l'activitat violenta com l'activitat ideològica. Aquí està la clau. De fet, aquesta diferència és fonamental a distingir radicalització i radicalització violenta perquè vull afegir el concepte que tothom coneix, que és el terrorisme. Per què dic això? Perquè en realitat el terrorisme és una de les moltes manifestacions extremes de la radicalització violenta. Hi ha altres fenòmens que també inclouen la radicalització violenta i el fanatisme i no és terrorisme. Per tant, aquí entenem que la radicalització violenta és el procés que afecta la persona i, en canvi, el terrorisme és l'acció en si mateixa. I en aquest sentit, no existeix ninguna definició consensuada ni universal. Fa moltes dècades que s'està debatent aquest concepte. Hi ha moltíssima controvèrsia tant en cercles acadèmics, institucionals, governamentals, en el món de la seguretat i de la intel·ligència, segons els actors que intervinguin, els països que les defineixin, però en línies generals el que sí que podríem dir és que el terrorisme és l'ús premeditat, evidentment no oficial i desautoritzat de la violència o l'amenaça d'utilitzar-la per part d'una persona o d'una organització contra la població civil. De fet, aquesta violència s'executarà amb finalitats polítiques, és a dir, amb la intenció de causar terror, un efecte psicològic en la població i provocarà, per exemple, una reacció en el seu adversari. Hi ha molts tipus de terrorisme, de fet, però podem establir amb tots ells com 3 elements que són nuclears. Serà que la persona o l'organització, en aquest cas, exercirà una violència per produir precisament aquest terror que jo estava comentant amb una funcionalitat concreta, com, per exemple, un objectiu polític o, per exemple, obtenir resposta davant d'una demanda política, social, religiosa, cultural, etc. És a dir, hi ha moltes formes de terrorisme i les funcionalitats són molt diverses. Per tant, aquí la criminologia, el que veritablement a nosaltres ens interessa és la radicalització violenta, precisament perquè té com un component comportamental violent, no? Va més enllà d'acceptar una ideologia radical i per això és tan important estudiar-la, perquè és la base de moltes de les accions terroristes que després en l'àmbit de seguretat s'ha de combatre. De fet, moltes d'aquestes investigacions descriuen la radicalització com un procés que està composat per etapes que es van superant. Però jo he de ser justa i dir que altres estudis, de fet, que venen de la criminologia, critiquen aquesta manera de veure-ho. Però sigui com sigui, el que sí que hem coincidit tots els experts és que aquesta radicalització és un procés individual, molt dinàmic, amb una durada variable, és extremadament complexa i, a més, no és lineal. És a dir, precisament perquè existeixen un conjunt de factors que influeixen d'una manera diferent entre les persones. I, a més, aquest procés serà reversible. És a dir, no necessàriament una persona que inici un procés de radicalització conclourà en la implicació d'activitats terroristes. Penseu que algunes d'aquestes persones es desvincularan a la meitat d'una d'aquestes etapes o senzillament seran descartats. Només un nombre limitat de persones finalitzaran aquests processos i realitzaran una acció violenta. I com veurem, aquí la criminologia té un paper clau, molt a dir, precisament per prevenir aquest fenomen i sobretot per aprendre a detectar-lo a temps. Doncs bé, com jo acabo de matisar, dèiem, aquest procés de radicalització és complex i fa moltes dècades que s'han proposat diferents models de radicalització per intentar explicar aquest camí pel qual la persona transita cap a aquesta violència. Hi ha moltes discrepàncies, per exemple, en quant al nombre d'etapes i, bé, altres qüestions tècniques que presenten molts d'aquests models, però per temps jo triaré un model que a mi em permet exposar d'una manera senzilla les fases de radicalització perquè qualsevol persona que no estigui familiaritzada en aquest fenomen, en aquest àmbit, les pugui entendre. Us proposo el que vegeu en la diapositiva. Hi ha 4 etapes. La primera, que seria la fase de preradicalització, és el que nosaltres coneixem com la fase del desencant. Aquí apareix generalment un esdeveniment estressant, una experiència vital rellevant per a aquesta persona o una crisi d'identitat o bé un sentiment d'insatisfacció en la vida d'aquesta persona. I això provoca el seu qüestionament del model de creences i els valors que ell havia adquirit al llarg de la seva vida. I aquesta experiència l'acostumen a entendre com un esdeveniment injust, de privació, com de greuge. I aquí
la persona busca una manera d'alleugerar la seva condició o situació. És precisament en aquests moments on tenim una crisi o un sentiment d'insatisfacció, on les persones són molt més receptives precisament a acceptar noves visions del món. Doncs bé, precisament derivat d'aquesta crisi apareixerà la fase 2, que és la d'autoidentificació. Aquí la persona buscarà com un nou model de referència per precisament contrarrestar aquesta sensació d'injustícia que té. Pot ser un model i un criteri totalment polític, cultural, religiós, etc. Però el problema aquí és que en aquests tipus de situacions, inevitablement, la persona, quan fa aquesta cerca en un nou model de referència, descobrirà interpretacions que són extremes. I per això la tercera fase es coneix com a adoctrinament, perquè aquí la persona troba un nou marc ideològic de referència i s'adhereix a ell. Aquí començarà a identificar-se amb el nou grup, anirà interioritzant a poc aquesta narrativa extremista i, evidentment, culpabilitzarà la resta de les persones per el greuge que ha sofert, que ha patit. Començarà a interactuar lògicament amb persones que són afins, realitzarà noves tasques, noves rutines, activitats per anar culminant a poc aquest procés de radicalització. Quan passarà això? En la quarta etapa, que seria la fase del terrorisme, de l'extremisme violent. Bé, hi ha diferents maneres de definir-lo. L'important aquí és que la persona finalment s'incorpora en aquest grup, es compromet amb ell, amb la causa i realment adquireix la seva nova identitat i la ideologia. La clau en aquesta fase és que ja legitima la violència per aconseguir aquests objectius del grup i està disposat a actuar en activitats terroristes. Per tant, podríem dir, i això ho sabem, en els processos de radicalització, quan nosaltres realment detectem una major preocupació per part de la seguretat, són en les dues últimes fases, però és veritat que en clau preventiva, com després veurem, hem de començar a actuar des de l'inici. De fet, en l'actualitat, des de la criminologia, cada vegada ens fixem més en, per exemple, l'estudi dels factors de risc i de protecció i menys en les etapes de radicalització, perquè, com us deia, no són lineals. Què ens possibilita entendre-ho així? Doncs que ens convida a valorar que hi ha com un conjunt de factors que interaccionen entre ells perquè aquest procés de trànsit entre la radicalització de les idees cap a la conducta violenta no s'explica mitjançant un únic factor, sinó que han de convergir diversos factors. Per tant, aquesta variable ideològica de la que parlàvem en realitat forma part d'un conjunt d'elements que s'integren durant tot aquest procés i es combinen amb altres, és a dir, factors de vulnerabilitat, les pròpies experiències de la persona, les seves característiques individuals. Per tant, el que jo estic intentant explicar és que a nivell criminològic nosaltres sabem que apareixen un conjunt de factors de risc que són força comuns amb aquests perfils i també altres factors de protecció que, bé, els allunyaran d'aquest camí. És cert, i així ho hem de dir, que no és un fenomen estàtic, no existeix una única trajectòria cap a aquesta radicalització, però hi ha cert consens científic en el següent. Tradicionalment, nosaltres podem definir com 3 nivells causals que són determinants en aquests processos, és a dir, com punts d'inflexió que poden accelerar o revertir un procés d'aquest tipus. I són els factors que veiem en aquesta diapositiva. Els factors a nivell macro, que es refereixen més a la configuració de totes aquelles condicions culturals, polítiques, econòmiques, socials que impacten sobre la persona. Per exemple, polítiques bèl·liques, contextos de pobresa, opressió en col·lectius específics, l'afectació de drets humans o civils, crisis estructurals, sistèmiques o econòmiques d'un estat, canvis socials que són contraproduents cap a la població, etc. Després apareixerien els factors a nivell meso, que són de tipus social, per tant, estan més vinculats a les relacions interpersonals i en el context on es desenvolupa la persona. Parlem, per exemple, de baix suport social, de ruptura de vincles socials o emocionals, una cosa molt important en radicalització que és presentar nexes familiars o afectius amb persones radicalitzades o conèixer en aquella etapa de vulnerabilitat un nou agent radicalitzador,
També és habitual trobar-nos amb consum de propaganda extremista tant per la persona com el seu entorn, o que s'han criat en entorns comunitaris força desatesos, no? I finalment també ens trobaríem al nivell micro, que és més de tipus individual i generalment responen a crisis personals, d'identitat. És molt habitual trobar-nos sentiments de privació, de frustració, senten una amenaça real o percebuda, no? També moltes vegades es queixen de la discriminació social. És habitual trobar-nos amb persones amb conflictes amb les autoritats anteriors, no? Doncs bé, tots aquests factors i altres s'associen amb aquesta major predisposició a la radicalització violenta. Doncs bé, arribats a aquest punt, ens hauríem de preguntar com pot ajudar la criminologia a combatre aquest fenomen, no? Simplificant, jo podria dir que hi ha com 3 línies de treball fonamentals, que seria la prevenció d'aquest fenomen, la detecció de perfils en processos de radicalització i després la intervenció sobre aquests perfils, evidentment sobre el propi fenomen del terrorisme en la seva totalitat. Si us sembla bé, anem pam a pam i començaré dient que hi ha diversos nivells de prevenció i intentaré exposar algun exemple de les diferents qüestions. En quant a la prevenció primària, doncs podem dir que són totes aquelles intervencions que estan orientades a la societat, al públic en general. Serveixen en aquest cas com per reduir les causes de la radicalització violenta i aquí la criminologia ens pot ajudar moltíssim en els seus coneixements, per exemple, per generar campanyes de sensibilització social sobre aquest fenomen, també publicacions en línia sobre radicalització, evidentment oberts a la societat, formació directa a la ciutadania o inclús involucrar-nos en plans o polítiques de prevenció. Després tindríem com la prevenció secundària, que són totes aquelles intervencions que estan més orientades a una situació o a un grup de risc amb unes característiques específiques i que poden predisposar a la radicalització o són més vulnerables. Parlem d'actuacions que serveixen per reduir aquest potencial de vulnerabilitat i podem implicar des d'actors socials fins a seguretat. Jo, a tall d'exemple, tant de prevenció primària com de secundària, us volia transmetre que hi ha una proposta de prevenció criminològica que ha estat molt interessant i és implementada a Bèlgica des de l'any 2016, que s'anomena l'equip mòbil i està formada per criminòlegs i també un islamòleg, perquè en aquest cas és d'etologia jihadista el tipus de radicalització que tracten. Què fan aquests criminòlegs? Doncs donen suport en aquest disseny de polítiques públiques de prevenció, també formen actors socials, desenvolupen iniciatives locals en aquestes zones de risc i treballen directament sobre els perfils vulnerables. Per tant, com veiem, hi ha certs països que sí que s'estan implementant aquestes accions. Després, hi ha la prevenció terciària, que serien aquelles intervencions orientades al perfil radicalitzat, també a la població interna en centres penitenciaris. En clau de radicalització violenta parlaríem més dels programes de resocialització, les eines de valoració del risc, etc. I en l'actualitat també és veritat que hi ha com una quarta proposta, un quart nivell, és força més controvertit, però és molt eficaç, s'utilitza en altres punts del món també, i és la prevenció mitjançant l'aprofitament de les experiències que ens poden transmetre tant les víctimes com els infractors que han comès, per exemple, una acció terrorista o han estat vinculats a algun grup d'aquests. Llavors, aquest mètode sí que es pot aplicar en tots els altres nivells anteriors. Imaginem, prevenció primària, que la víctima o l'infractor puguin realitzar xerrades per explicar de primera mà l'experiència a la ciutadania per precisament familiaritzar-los, sensibilitzar-los sobre aquesta problemàtica. Després, en secundària, poden intervenir directament en les comunitats de risc aquestes persones. Quan la terciària, i sí que es fa, per exemple, en altres països com Austràlia, etc., són testimonis que s'utilitzen per sortir del món penitenciari després de complir una condemna de terrorisme. I, a més, a nosaltres, com a professionals, realment ens serveix moltíssim perquè ens facilita millorar patrons de risc, d'elaborar programes de prevenció, noves intervencions. Jo, en aquest cas particular, i a tall a nivell nacional i no internacional, per exemple, en l'equip on jo estic a CISEC, nosaltres, per exemple, hem pogut col·laborar
en l'última actualització de programes de detecció a nivell d'institucions penitenciàries, a nivell nacional, doncs respecte a intents de radicalització d'etiologia jihadista. I, per exemple, en la lògica aquesta del quart nivell que comentava, doncs l'any passat precisament vam fer una primera experiència destinada a professionals de la seguretat perquè poguessin conèixer experiències reals de persones que havien estat immerses en el terrorisme i nosaltres d'aquesta manera podíem potenciar una interlocució entre aquest professional de seguretat i l'entrevistat perquè pugui conèixer millor el fenomen des de dins, que sempre es veu bastant diferents i podem realment treure moltíssima informació. I, sens dubte, una de les grans preocupacions que existeixen en l'actualitat és poder detectar la radicalització violenta. Com la mesurem? Com valorem el seu risc? És veritat que no hi ha un perfil unificat, hi ha característiques comunes, sí que és cert, i és veritat que aquests professionals de la criminologia, que estan especialitzats en això, poden ser útils per observar i analitzar si una persona, per exemple, està immersa en un procés d'aquesta naturalesa. S'analitzen moltes coses, en quant, per exemple, a l'aspecte físic, sobretot en radicalització femenina, si hi ha ausència d'accessoris, si canvia la vestimenta, podem localitzar i identificar simbologia identificativa. En quant al perfil, les característiques bàsiques que presentin, aquests factors que hem anomenat. També analitzarem si hi ha, per exemple, entorns proradicals o proselitisme familiar, antecedents familiars sobre radicalització. Evidentment, analitzarem el comportament, des de canvis comportamentals com a tal, si, per exemple, el consum de la propaganda, si apareix intensificació d'activitats que estan vinculades a aquesta nova ideologia. I una part fonamental que moltes vegades ens oblidem, però és la doctrina. Ens trobem amb persones que tenen pensaments dicotòmics, moltíssimes distorsions cognitives, justifiquen aquesta violència i tot això s'abraça a una ideologia que, evidentment, s'ha de tractar. Però, a més, un cop es detecten aquests indicis de radicalització, la criminologia també pot contribuir, per exemple, a certificar l'etapa en la que es troben, el grau de radicalització i, per exemple, si existeix o no un risc de violència real. I, finalment, amb això acabaria, respecte a la intervenció, la criminologia també pot aportar certeses respecte, per exemple, la monitorització de perfils vulnerables, l'ajuda a la col·laboració en analitzar la propaganda d'aquests grups. També, com he explicat a l'exemple de Bèlgica, s'està utilitzant per exemple, frenar processos de radicalització en entorns comunitaris, sobretot i especialment en les fases inicials. També, lògicament, col·laborar directament amb les forces i cossos de seguretat, com han comentat el meu company anterior, i també, lògicament, elaborar tots aquests plans d'intervenció, tant en adults com en menors. Aquí a Espanya, de fet, tenim alguns plans que estan destinats a radicalització violenta en menors. I també una cosa molt important, que seria crear narratives alternatives i, sobretot, eines de desradicalització violenta. Jo, com a conclusió, senzillament vull dir que la introducció de la criminologia, la figura del criminòleg, serà clau, en realitat, per afrontar la radicalització violenta i el terrorisme des de la seguretat. De fet, hi ha altres països que aquesta ciència està sent molt escoltada, s'aplica per combatre aquesta problemàtica i, insisteixo, lluny de desaparèixer, seguirà latent durant molts anys. I, com hem vist amb aquesta breu exposició, jo crec que l'aplicació de la criminologia i els criminòlegs, lògicament, podem contribuir des de l'àmbit de la investigació i l'acadèmia, però, evidentment, també en l'àmbit social i de seguretat. I acabaria amb una reflexió que jo vaig llegir, que deia com que la criminologia no únicament és una possibilitat, sinó és una necessitat per a la seguretat. Jo, llançada aquesta consideració, res, senzillament agrair novament l'organització a l'haver-me convidat i gràcies també, evidentment, a tots i a totes per la vostra atenció. Quedo a la vostra disposició per a qualsevol pregunta i moltíssimes gràcies novament.